Veus, acabem de començar l'any i ja hem de lamentar la primera víctima mortal a les carreteres catalanes aquest 2017. Un jove de 24 anys i veí de Balaguer ha mort aquest diumenge al matí en un accident a la C13 a Vallfogona de Balaguer. El sinistre s'ha produït a 2:15 del matí, quan per causes que es desconeixen, un totterreny i un turisme han xocat frontalment al punt quilomètric 25,8. La víctima mortal és un jugador del club de futbol Balaguer, així ho ha comunicat el club a través de Twitter. Al sinistre també hi ha hagut 3 ferits que han estat traslladats a l'Hospital Arnau de Vilanova. Fins al lloc dels fets s'hi han desplaçat 7 patrulles dels Mossos d'Esquadra, 2 dotacions dels bombers i 3 ambulàncies del SEM. L'accident ha obligat a tallar la carretera fins a 2:15 del matí. Més notícies: nit de Cap d'Any accidentada a les Borges Blanques. Un incendi ha obligat a evacuar 250 persones que estaven celebrant la revetlla de Cap d'Any al pavelló poliesportiu del municipi. Les flames s'han originat cap a 3:15 de la matinada, quan s'ha incendiat la cortina de l'escenari, presumptament a causa d'una bengala encesa durant l'actuació d'un dels grups musicals. 2 persones han hagut de ser ateses pel SEM per inhalació de fum. Fins al lloc també s'hi han desplaçat 4 dotacions dels bombers que al voltant de 2:45 de la matinada ja han extingit el foc. Això és tot, més notícies a les nostres xarxes socials. I malgrat tot, feliç 2017!